Emprenedor pot ser, seria sacrifici, esforç, talent. Soc Manel Mercè, de la formatgeria Mas Mercè, de Siurana d'Empordà. Mas Mercè és una família de pastors, que portem més de 6 generacions fent de pastors. A part de fer de pastors, també són formatgers. I ens dediquem a fer formatges de llet d'ovella i, sobretot, hem recuperat el que és el recull de l'Empordà. I l'estem fent de forma genuïna. L'estem fent amb una raça d'ovelles autòctona d'aquí a Catalunya, l'ovella ripollesa. És una ovella que està en perill d'extinció, és una raça catalana autòctona. En aquest moment som els únics que l'utilitzem o que l'estem mullint. A més, estem utilitzant un quall antic, que és l'herbacol. Tot això fet amb el sistema ecològic, o sigui, les ovelles s'alimenten només del que tenim a la pròpia explotació, sense fer servir ni herbicides, ni transgènics, ni adobs químics, o sigui, d'una manera totalment ecològica. I ara, a més, també recuperant llavors antigues, que ens atrevem d'un banc de llavors d'aquí a Olot, al Cigne, per alimentar les ovelles tal com es feia antigament. Bé, nosaltres al recuperar el recull de l'Empordà, d'aquesta forma tan genuïna, ens trobàvem que la gent bastant gran, quan el provava, es quasi bé ploraven perquè era un gust que ja havien deixat de sentir o que feia molts anys que no l'estaven, que no l'havien provat. Nosaltres tenim una raça que produeix 30 vegades menys que les altres i no podem abastir molt de mercat. No grans mercats, però sí mercats que ho sabien apreciar. El nostre objectiu no és créixer, sinó és mantenir Mas Mercè. La gent de moment està valorant el formatge català, degut a que hi ha més consciència de consumir els productes aquí. Quan quedi saturat, suposo que amb tots els sectors quedaran els millors, com a, bueno, que no sabem qui seran, no? Nosaltres no ens considerem emprenedors, però sí ens considerem doncs, que fem les coses amb molta il·lusió, intentem innovar, intentem fer les coses cada cop millor, fer les coses molt genuïnes i fer molt de país, no? Jo sempre ho comparo amb la catedral de Girona, que no la deixaríem caure, la catedral de Girona, perquè considerem un patrimoni o la Sagrada Família. Seria un drama que caigués, no? Doncs que es desapareixés una raça autòctona catalana que porta molts i molts anys aquí, també seria una tragèdia. I considero que bueno, sí que és un esforç produir una ovella ripollesa, però considerem que bueno, se'ns ha reconegut i la gent ho ha valorat.